Hi ha alguns que en tenen ja 4 o 5 denúncies des de que va començar i hi ha gent doncs, que pensa que això no va amb ell i surten a comprar o van dos o tres junts a fer algun recado. I després també hem detectat gent jove doncs, que també creuen que això no va amb ells i doncs, no, són nois que a casa no poden estar i surten amb els amics i seria un altre grup de gent que també hem denunciat. Ha fet una àrea de protecció dels agents per la gent que ve de fora. A nivell de vehicles també s'han repartit uns kits de neteja per poder-los netejar, ja que anem rotant-los. I a nivell individual se'ls ha donat a cada agent doncs, els EPIs necessaris, guants, ulleres, mono també per si han d'entrar en un lloc més de risc. No tenim cap cas confirmat i no hem tingut cap. Mossos sí que és veritat que han tingut un cas. Aquesta setmana han desinfectat tota la caserna i jo em vaig posar en contacte amb ells quan ho vaig saber, l'hem ofert totes les nostres dependències, la nostra ajuda i ja t'ho dic, és un tema que estem treballant conjuntament.